És una foto del terrat que des d'aquí es pot veure a Mart. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Nil, saludem. Dis-hola, Manel. Autoritats, Montse, Toni i Paco, sí, perquè crec que ja són uns més de la colla. I després a tots els castellers i castelleres. Primer de tot volia fer un reconeixement a la gent, als castellers que tenim allà al fons, que porten un munt de dies preparant aquest sopar. Bueno, com ha anat això de cuinar per tanta gent? Bé, que com que us sabeu. Salut, a la teva salut. Com va això? A la mierda. Hola, què tal? Els objectius que van dir al començament de temporada era de mirar que la colla tornés a bullir per si sola, que hi hagués molta gent involucrada. M'he criat entre pagesos i carrinclons, homes que s'aferren a les seves tradicions, gent de terra i gent de foc. En una frontera on la mentida no hi té lloc, on es creuen els camins dels odis i els rancors i els destins de les nacions. Som de